Veo que. Sí, tot. R's on fire. ¡Mierda! ¡Ay! ¡Yeah! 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 ¡Agua! ¡Ojo, ojo, ojo! ¡Ojo, ojo! ¡Salve! És possible que estigui gravat, eh? Puntadíssim. Sí, gravat! Em sembla que sí. Allà el sol li ha sortit una mica descontrolat perquè venia malament. I he pillat una rata. Jo t'havies fet alguna cosa aquí i d'aquí acabar rolant fins aquí baix. I d'aquí sortir volant així. La puta, tio. I jo he dit, va, aguanto i... És que aquí, quan d'això passa així, eh? Sí, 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 he fet així i he vingut, però arran d'arbres, eh? És punyetero, és punyetero. M'ha passat l'arbre aquest rossant per l'ombro, eh? Noto encara la... allò per esquivar l'arbre i he vingut a petar aquí d'aquí. Jo és que t'he vist i pensava, em menges aquell o em menges aquest? Està gravat? Sí. I em sembla que la fava està gravada també, em sembla. Hòstia, te l'has cargat. La visera, la merda. El cargol. Ja ho he arrencat, segur. Aviam? Té que estar per aquí, el cargol. Ja? L'has partit. No cal que el busquis. I ara has estrenat. I sort de les colzeres, eh? El cas que l'has estrenat. Vale. Cobrint. Jo no anem sense res, tio. Eh? Anem sense res. Jo tinc el peto a dalt. Jo ho dic fa dies, eh? Tinc que agafar el peto, perquè... Mira, mira. Bueno, o sigui que estàs bé, no? Sí, sí, sí. Vale, vale, vale. La bici també? La bici també està bé, no? Si comença a plorar... És que és guapo aquest tros, eh? Jo el que m'ha passat ara és que just abans del bot se m'ha ido la rueda adelante i he tingut de clavar perquè entrava allà de lado. Vale. Jo crec que també m'he caigut perquè has fet pop i tot. Puede. I he fet un. Puede. Sí, sí, aquí ja. Ui, que tos. Ara s'aixeca més pols, eh, tio. Tio, estira. Ai. Yeah.
abraçada. Uau. Vai ver o que é.